que tens el cabell més dèbil o bueno, al final no deixa de ser un símptoma, no? De que algú està passant en el teu cos que no està anant bé, no? Hi ha coses com el cabell que són molt òbvies, però també hi ha persones que per exemple els surten dermatitis a la pell o dolor a les cervicals, no? I al final és una alarma, no? De que estàs portant el cos per un camí que no hauries de portar, no? Llavors al final, com tots aquests temes que parlàvem, no? Si us fixeu, potser la calvície és una petita mostra de moltes coses que avui en dia s'estan veient més casos, no? Com per exemple intoleràncies, al·lèrgies, malalties que potser fa uns anys es diagnosticaven menys i que ara sembla que cada vegada n'hi ha més. I que jo, sincerament, la veritat, considero que moltes coses de la vida actual ens porten a elles, no? Moltes d'elles simplement és la vida estressant que portem, de constant estímuls constant, no?